A la cantonada l'equip de Dani Luque. Homes alts a l'interior de l'àrea. El sol de cara per tots ells. Eh? Veiem alguns efectius, sobretot en defensa, doncs protegint-se. Mira, el sol, no sé si ha acabat jugant una mala passada, però apareix Denches i marca el primer del partit. Marca l'Atlètic Club Escaldes, no ha pogut caçar la pilota Toro. S'avança. Doncs, no sé si li ha jugat una mala passada a Toro. Segurament, eh? Mira, veus, s'anticipa Denches. Sí. Toro, que com tots tenia les mans fent de visera al cap, difícil veure, surt a caçar la pilota, però Denches s'anticipa, posa el cap i Denches tampoc és conscient. Sí, troba Pòveda. Pòveda volia fer arribar a Sebas. Atenció que perd. Ai, Rodrigo Piloto, que rep la pilota a l'interior de l'àrea i aquí no perdona. Aquí no perdona Rodrigo Piloto, que pot perdonar una, pot perdonar dos, però a la tercera va la vençuda. Fa el 0-2 l'Atlètic Club Escaldes abans del descans. Posa... Així doncs, Piloto que està on fire i que marca el segon gol d'un Atlètic Escaldes que ja respira més tranquil. El veiem ara celebrant, assenyalant amb els dits al cel. Segurament algun familiar o conegut proper que ha perdut darrerament i que li no, dedica... Rebuig, Jemelson i Marc Pujol. I que ara al córner l'equip de Dani Luque. Molt tancat. Ui, ai, ai, ha entrat, ai. Sí, ha entrat. Ha entrat, ha entrat la pilota. Ha pentinat Marcel Esgró. Des de la cantonada arribava l'enviament de David Valero. L'acció a pilota aturada, just com el primer gol que ha nascut a la sortida d'un servei de cantonada. Doncs aquest segon, novament, és el segon pal. Crec que és Boba, el Folbert, qui intenta... Anem a Ayrton. Persegueix Sebas. Mitja volta d'Ayrton. Aixeca el cap. La deixa a la dreta perquè la tingui Valero. S'oferia també Salva García. Pilota per Barreneche. Ui, quin gol! Ui, quin gol! Les entrades de Valero i girant el cap, girant absolutament tot el cos amb tota la intenció del Mojas. I ara expliquem qui entra perquè no ho he vist. En qualsevol cas, ens quedem amb el quart gol de l'Atlètic Club Escaldes. Aquesta torsió, ja no de coll, sinó de tot el cos de Barrenechea. Hi ha Valero a Barrenechea. Intercepta l'Atlètic Amèrica. És Marcel Oliva, perseguit per Valero. Obertura a la banda dreta. Mira la centrada, trepitja àrea. Compte perquè pot haver passat la mort. El xut i el gol! Doncs acaba marcant l'Atlètic Amèrica. Ha estat Valentín, diria. Corregeix-me. Hi ha protestes perquè havia pujat el marcador l'UA cerca. Ara sí que ho han celebrat perquè ja han pujat el marcador bé. Acaba l'estadi que lluïa 1 a 5, ara sí 1 a 4. Et deia això, que és cert que el gol retalla una mica la diferència, però continua sent un marcador. I espera, que hi va Valero, passada la mort i el gol. Ara sí, ara sí. Denches, que fa doblet. Doncs el de Pinto, que marca. Ara sí, l'1 a 5. Doncs... Segon gol per ell, s'estrena i s'estrena... S'estrena bé, eh? Lluint-se, amb un doblet. Primer amb el cap sí. I ara doncs, enfonsant la pilota. A un Atlètic Amèrica que al principi dèiem que aquest partit doncs, no era precisament de la seva lliga, dels partits amb els duels directes. Tampoc ho serà el de la setmana vinent, quan jugarà davant el Futbol Club Santa Coloma. Espera Petja, doncs el sisè. Marca Petja, minut 82. Doncs 6-1, el mateix resultat d'ahir de l'Esperança està fet. Perquè ho has dit abans, aquest no és el partit de l'Atlètic Amèrica, però és que jornada rere jornada anem dient que l'Atlètic Amèrica té l'oportunitat de sortir del descens directe perquè és que... Marcadors de l'Esperança. Espera perquè va Ayrton, la pilota és per Valero, té tot el temps del món. I ara aquí trenquen. Per Barrenechea. És Barrenechea, doncs efectivament trenquen aquí tota aquesta igualtat. 1-7, al minut 87 fa el doblet Barrenechea. Per protestar, com espera que se l'emporta Petja, vol buscar el vuitè a l'Atlètic, Petja a l'interior de l'àrea. Hola, penal. Sí, claríssim. Penal claríssim. Penal claríssim sobre Petja. Serà targeta groga. Responsabilitat des dels 11 metres.
Tot això ja més enllà del minut 90. Doncs cap a la pilota Ayrton. Veurem si es queda amb 1 a 7 o se'n va a l'1 a 8. Doncs el 8, precisament. Assumeix la responsabilitat i marca el 8è de l'Atlètic Club Escaldes. Amb això entenc que es tancarà ja el marcador. I doncs torno a dir, massa càstig, em sembla a mi, sí, per l'Atlètic Amèrica. Mira, et semblarà curiós, però primer gol d'Ayrton, eh? Ah, sí? El gol d'Ayrton Páez aquesta temporada, sí. La veritat és que ha començat sent titular, però eren els temps en el que l'Atlètic Escaldes no acaba de funcionar bé. I a les últimes jornades està veient més els partits des de la banqueta que al camp. I avui, de penal, Ayrton Páez aconsegueix el primer gol. Sent segurament massa càstig. Sí, s'ha deixat anar a la segona part, clar. És que acabes el descans 2-0. Intentes estirar línies a la segona part i l'Atlètic Escaldes et passa per sobre.